La idea és de veure la segona part del núvol, que l'altre dia vam veure la primera, i avui veure la segona part del núvol, que vam explicar una mica el que és la teoria del núvol, d'on estan, com funcionen, els preus, els diferents núvols que hi ha, i avui hi ha la pràctica de veure com treballar-hi. Una miqueta, i això per això ho vam veure, la setmana passada vam estar veient el tema de, ja indirectament el núvol amb les notes. Teníem unes notes del Google Keep, per exemple, o del calendari, apuntàvem una cosa des del telèfon i ens sortia en l'ordinador, ho apuntàvem des de l'ordinador i ens sortia en el telèfon. Això ja és perquè ja estem treballant en el núvol. Quan jo accedeixo des de la pàgina de Google, vaig als puntets, els 9 puntets aquests, ja tinc iniciada la sessió i aquí em surten totes les diferents aplicacions. Totes aquestes aplicacions, totes, utilitzen el núvol. Totes. Inicialment, el núvol de Google era el Drive, i aquí al Drive es feia tot. I teníem el Drive, que és el núvol de Google, i teníem el Gmail, i amb això ho fèiem tot. A partir d'aquí van començar a sortir aplicacions. Una de les primeres que va sortir va ser aquesta de compte, que fa referència al compte d'usuari, no confondre amb el compte bancari. Hi ha gent que diu, ui, el compte, ja m'estan demanant diners. No, és compte d'usuari. Quan parlem del compte d'usuari, estem parlant del nostre correu electrònic. El correu electrònic, en aquest cas que seria del Gmail, per no haver de tenir una clau, o sigui, una porta i una clau diferent per tot, que haurien de portar un clauer molt gran per cada una d'aquestes, van dir, ostres, tot el que siguin aplicacions de Google poden funcionar amb el mateix Gmail. Nosaltres tenim un usuari de correu electrònic i amb aquell usuari de correu electrònic i aquella contrasenya ja ens serveix per accedir a totes les aplicacions de Google. D'aquesta manera, un usuari, que seria el correu electrònic, i una contrasenya, ja en tenim prou. Ara, actualment, ja des de fa un temps, ens trobem que aplicacions que no són de Google et diuen si vols iniciar la sessió amb l'usuari de Google i la contrasenya de Google. Això per un costat va bé perquè simplifiques, t'estalvies tenir un altre usuari i una altra contrasenya, amb la qual cosa tindríem més claus i més portes. Això per un costat va bé, per l'altre també hem de pensar que li estem donant les claus de casa a algú de fora. Una cosa és que Google tingui accés a la nostra contrasenya, al nostre usuari, perquè ens hem donat d'alta aquí, i una altra cosa és que una aplicació de tercers tingui accés també a tot això. Per això hem d'anar al tanto amb aquestes coses. És molt fàcil. Vols iniciar la teva sessió amb Google? Sí, cliques allà, tu pots agafar les dades i te les posa. Però és això, literalment estem agafant les claus de casa i li estem entregant a algú que no sabem qui és. Que pot ser Instagram, pot ser Twitter, pot ser l'aplicació X que no sabem qui és. Per tant, és una pràctica que habitualment es fa molt, però hem d'anar al tanto. Si no tenim clar a on estem donant el nostre usuari i la nostra contrasenya, vigileu. Perquè, clar, vull dir, és això. Vull dir que podem tenir problemes amb aquest aspecte. Dit això, si ara ens quedem només amb aquesta, com us deia, va sortir aquesta de compte, que és on nosaltres introduïm les nostres dades. Seria el nostre nom, la nostra adreça de naixement. Aquí també podem introduir les nostres dades bancàries, és a dir, si fem algun pagament, algun servei de subscripció aquí, doncs nosaltres introduïm aquí la targeta de crèdit i ja està, ja la tenen guardada i ja queda allà. Mapes, cerca, YouTube, Gmail, totes aquestes treballen amb el núvol. Ho vam veure l'altre dia amb el YouTube. El Gmail, sobre dir-ho, que està també en el núvol. Tu pots veure correus que tens des de fa 3 anys o fa 10 anys i allà estan. Si no els esborres, estan allà. Però tota la informació, els contactes també, el calendari, traductor, fotos, si més no, molt important, tot es guarda en el Drive. Inicialment aquí es guardava tot i va començar a seccionar-se, a sortir altres aplicacions, de manera que inicialment aquí guardàvem les fotos, però posteriorment va sortir l'aplicació de Google, Fotos. I ja van dir, tot el que siguin documents escrits es guardaran aquí. Tot el que no siguin documents escrits, cap aquí, és a dir, fotos i vídeos. D'aquesta manera, abans el que teníem era un armari, obries i allà estava tot, i ara tenim calaixera. Tens un calaix per el que seria el Gmail, un calaix per el que seria el calendari, un calaix seria per les notes que veiem l'altre dia i d'aquesta manera ho tenim tot més endreçat. Seguim tenint un usuari, que seria el correu electrònic, i una contrasenya, i amb això accedim a tot.
Si ens centrem una mica en el que seria el Drive, que seria el núvol més utilitzat, segurament en el món perquè és el de Google, jo clico aquí i en el moment que clico, com ja tinc iniciada la sessió, m'apareix el meu núvol. Aquí puc accedir tant des del telèfon com des de l'ordinador, com des de qualsevol altre dispositiu. Només necessito iniciar la sessió amb el meu usuari. Seria aquí, i posa la teva contrasenya. Ara aquí, jo des d'aquí, em diu Drive, com us deia, sempre Drive, miro així en Z, veig aquí que hi ha controls, veieu aquí que surten diferents controls, la ratlleta, els 9 punts, baixo cap aquí, allò aquí em diu nou, és a dir, si jo vull en el Drive, en el núvol de Google, afegir alguna informació, des d'aquí, el nou. Aquest més, en el telèfon, on surt normalment? Si mirem la pantalla, normalment surt a la part de baix, a la dreta. En canvi aquí ens surt a la part de dalt a l'esquerra. Sí, perquè va dir que feia una I. Sí, llavors és això que si jo estic habituat a treballar amb l'ordinador, clar, què passarà? Que quan busqui el més, on miraré? A dalt, a l'esquerra. Perquè aquí surt a dalt a l'esquerra. I quan no el vegi a dalt a l'esquerra ja diràs, ostres, i ara on està? Per això sempre feu el recorregut aquest perquè fixeu-vos que al final, si no està aquí, estarà aquí. La Z. Si fas la Z, o sigui, tu miraràs aquí amb el telèfon, diràs, ostres, aquí no hi ha el més, on pot estar? Mires amb Z i te'l trobaràs aquí en el telèfon. Sempre ho tenim per aquí. Ara aquí què em diu? Això també és una que surt habitualment, que rep notificacions a l'ordinador sobre esdeveniments importants i fitxers compartits. Activa. Clar, quan estem llegint això, que això és ara en temps real i aprofito perquè sempre que ens surten coses, sempre dius que a mi el telèfon sempre m'està sortint coses a l'ordinador amb el telèfon. M'està dient, rep notificacions a l'ordinador sobre esdeveniments importants i fitxers compartits. És a dir, jo ara he anat al Drive i m'està dient, vols que les novetats de Drive, relacionades amb Drive, coses que t'afegeixin en el Drive, que tu posis, tu notifiqui l'ordinador? És el que m'està preguntant. Si jo dubto el que m'està preguntant i no ho veig clar, creueta, s'ha acabat. Si estic d'acord amb el que m'està demanant, li dic activa. Vinc aquí, li dic activa, en aquest cas, i ja està. Ara em surt una altra cosa, que això és bastant habitual. Em diu Drive, mostra notificacions. Clar, què m'ha demanat aquí? És que són coses que van lligades. Què diu? Vols que et mostri notificacions? I jo li he dit activa. I ell ara que em diu, vols permetre que et mostri notificacions? O sigui, m'està demanant per segon cop. Diu, segur que vols que et mostri notificacions a l'ordinador? Vols que tingui accés? Permet o bloquejar. Si jo bloquejo, no m'arribaran notificacions a l'ordinador. Si li dic permetre, sí que m'arribaran. Si no tinc clar el que li haig de dir, la creueta. Sempre.